Bàsicament és perquè és el primer cop que trobem una escultura a Catalunya, a la península Ibèrica, amb tots els caràcters, tots els rangs de l'escultura de Proper Orient. Una representació, en general, de la divinitat. Normalment són ídols femenins, la diferència està que és masculí, sembla masculí, però és una figura carregada de valor simbòlic, és una figura que ens està ajudant a entendre la vida, a funcionar en el dia a dia, com actualment la imatge d'un déu. L'important d'aquesta cova és que és la estratigrafia més completa de tota la prehistòria recent de tot l'art mediterrani, és a dir, des de València fins a Roma, tot aquest arc, no hi ha cap cova que tingui l'estratigrafia de neolític, bronze i bronze final que té aquesta cova. Així com un coll, va